No acostumem a serveis socials a estar tan contents i a estar tan orgullosos i a poder visualitzar tan bé la feina que s'ha fet. Un curs que li ha costat 0 euros a l'administració, inclús el berenar, crec que són coses que han dut elles de casa. 0 euros, però molta feina d'organitzar. Però he de dir que s'han volcat des de totes les institucions, des de Carinyena, Hospital, en els quals vam tindre en l'Hospital La Plana xerrades, per veure com enficàvem aquest curs, per veure quina formació podien rebre. Tota la societat de Vila-real, aquells que estan pendents de lo social, del que passa a Vila-real, s'han volcat moltíssim perquè tots vam veure aquesta importància. Sí, sabem que hi ha gent que és dependent, sabem que poden tindre una ajuda que pot estar concedida o no, sabem que pot tindre diners o no de la Generalitat, que venen o tenim moltíssima gent que tot i que tinc resolta la dependència no cobra, però als serveis socials en aquests moments ens preocupava més enllà de la part econòmica, que hauria d'estar millor coberta del que està, però ens preocupava sobretot la figura del cuidador. Què passa en aquella persona que està 24 hores cuidant d'una altra persona? 24 hores dedicada a aquesta persona. Com era la seva salut? Com era el seu dia a dia? I per això vam voler potenciar aquest curs de la manera en què s'ha potenciat. Dic que en un cost zero no ens ha costat diners, no hem ficat diners, més que la impressió dels diplomes i poca cosa més. Amb els recursos que teníem sí que han pogut crear vincles, sí que s'han pogut ensenyar coses que ells no sabien, donar consells, sobretot a l'hora de manipular a persones que estan al llit, però sobretot el que més m'agrada és que del grup, que hi havia així, ja ha sortit un grup d'autoajuda de 17 persones, segons m'han comunicat les formadores del curs, 17 persones que saben que no estan soles en aquesta tasca dia a dia, que saben que és molt dur estar 24 hores al costat d'una persona, però que avui afronten aquesta tasca amb més optimisme, avui afronten aquesta tasca amb més sabidoria, si cap, de la que ja tenien, i sabem que darrere hi ha uns serveis socials que estem ací per ajudar-los i per donar-los tot allò que puguem. Han disfrutat, ja és difícil un curs que s'ha fet tan intens en formació, que han volgut abarcar tantíssim material, que han volgut abarcar des de lo sanitari a lo social, a lo emocional, a lo físic. Hi havia moltes hores de formació. Maria Rosario Hueso, Maria Rosario. Vostè ha disfrutat molt d'este curs, o no? Moltíssim, sí, sí. Sí, sí, ha sigut molt positiu. Què és el que ha après? A ser més pacient. Que no ho era? No, no, tal vegada no. No me donava compte jo, o no me donava compte de certes coses, però ha sigut molt interessant i molt positiu. Ens han ensenyat moltíssimes coses. L'usuari és que a parlar del curs, la veritat és que s'ha aparegut molt interessant i avui la veritat és que serveis socials és un gran dia, com bé deies, i és un dia per a celebrar-ho, que han pogut ajudar a aquestes persones a que continuïn amb aquesta tasca que no es pot pagar en diners. Una persona que estigui en sa casa ben atesa, ben cuidada, doncs estalvia molts diners a la resta de la societat i sobretot sabem que no podia estar en millors mans. Si nosaltres hem fet alguna cosa per ajudar a que aquestes mans estiguin més còmodes, més realitzades i sobretot que sentin que no estan soles i que estan fent una feina molt bona, doncs benvingut siga i contents. El que més m'ha sorprès, el veure que cada un teníem un problema completament diferent uns d'altres, però a la vegada en realitat se resumís a ser el mateix. Però m'ha sorprès el bé que ha estat tot. No m'imaginava jo que seria tan complet i tan positiu que ens ensenyaria tant.